La granja Alguero Montesó de Tortosa, dedicada a l'engreix de vedelles, és una de les dues empreses catalanes que ha estat seleccionada per participar en un projecte europeu que promou l'adaptació al canvi climàtic del sector de la carn de boví. Esta granja, ubicada al barranc de la Llet de Tortosa, ha estat seleccionada com a granja innovadora i exemple a seguir per les baixes emissions de gasos d'efecte hivernacle que produeix la seva activitat ramadera. Esta empresa, propietat de Joan Alguero Montesó, engreix anualment 400 vedelles amb una producció de 90.000 quilos de carn anual. El ramader explica que entre les bones pràctiques implementades es troba una alimentació de proximitat a base de farratges i farines de cereals provenents de conreus propis o de pagesos de Tortosa i l'Aldea. En vez del sistema tradicional palla-pienso, fem servir una barreja de farratges i farines de cereals que fem nosaltres mateix aquí a la pròpia granja en unes formulacions adequades a evitar fermentacions o que les fermentacions ruminals dels animals siguin el més lleugeres possible i hagi el mínim d'emissions. Els animals es sacrifiquen a l'escorxador de Tortosa i posteriorment la carn es processa en una sala d'especejament que s'ha instal·lat recentment al viver d'empreses Baix Ebre Innova de Camarles. En esta factoria, la carn s'envasa en unes safates de mig quilo destinades a la venda en botigues gourmet i xarcuteries de les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona. D'esta manera es comercialitza la producció pròpia amb el distintiu de venda de proximitat directa de la Generalitat de Catalunya. A part de la comercialització tradicional que han fet sempre carnissers de la zona, que encara continuem fent en algunes carnisseries d'aquí del Baix Ebre, han fet una petita sala de desfer per fer un altre tipus de comercialització de producte envasat, dedicat a altres tipus de botigues, buscant sempre comercialitzar el màxim possible del nostre producte i fer un producte de proximitat. Joan Alguero destaca també les característiques de les safates que utilitzen, amb un 75% menys de plàstic, 100% reciclables i amb facilitats per separar el cartró del plàstic. Hem aconseguit introduir un tipus de safata novedosa, podem dir que hem sigut els primers d'Espanya en traure aquesta safata al mercat. És un tipus de safata que és de cartró en un petit plàstic enganxat que fa que un cop l'han fet servir poguéssim desenganxar el plàstic del cartó i cada cosa vagi al reciclatge, plàstic en plàstic, cartó en cartó. Està el més al capdavant possible en el tema de sostenibilitat, de contaminar el mínim possible, de perjudicar el mínim possible al medi ambient. El projecte Life Beef Carbon va ser seleccionat com una de les 6 accions agrícoles estratègiques de l'Agenda d'Acció Lima-París de la Conferència de Canvi Climàtic de París i a Espanya el coordina l'Associació Espanyola de Productores de Vacuno de Carne.